El Parc Agrari, el Consell Comarcal i la Generalitat han fixat en 10 milions d'euros les pèrdues produïdes per les gelades als cultius del Baix Llobregat. Ha estat en la reunió celebrada a Can Comas, al Parc Agrari, amb els pagesos afectats. En la trobada s'han consensuat una sèrie de mesures. Una reducció del 50% de l'IRPF per els conreus, per les empreses, per les explotacions agràries que estan afectades. També anem a demanar que es bonifiquin les quotes de la Seguretat Social dels treballadors i dels treballadors autònoms que tenen també aquestes explotacions. Anem a demanar i a proposar als ajuntaments, que són en aquest cas el de Gavà, Viladecans, el Prat i Sant Boi, que facin una reducció, una subvenció de l'impost de béns immobles. Des de la Generalitat s'està estudiant la possibilitat d'oferir una línia d'ajuts als pagesos damnificats. Un altre dels problemes és que els agricultors no tenen assegurança perquè no els surt a compte. Nosaltres hauríem de veure de quina manera podem incidir en que es faci precisament una prima acurada i una valoració correcta, no, pel tema de l'oració de la carxofa. Però en cap moment nosaltres ajudarem, podríem dir, l'assegurança és privada, no intentem subrogar-nos de cap manera. Els pagesos s'han vist molt afectats i en alguns casos s'han quedat sense productes. La cooperativa del Prat també ara tindrem, ens hem quedat sense gènere. Clar, perquè com tothom sembra, quan les carxofes al principi que culls cada 10 dies, et permet anar collint enciam, cols, coliflors, però llavors ara que ja començava a vindre la temporada forta de collir, allò ja no tens res més, però clar, ara al cremar-se, doncs ara no tenim res. Això sí, no s'ha perdut la collita. En el cas de les carxofes, però, ara ve la segona tongada, la de la primavera, i segons la cooperativa agrícola del Prat es produirà una sobreproducció, amb el que el preu al mercat baixarà. I estarà pelada del fred.